el programa d'avui ens hem acostat a la Faber Llull perquè aquests dies hi té lloc una residència d'escriptura de guió. Tot seguit en parlem amb els protagonistes. Benvinguts al Mac Express. Ja ho dèiem al començament del programa, avui som a la Faber Llull per parlar d'aquesta residència d'escriptura de guions. I abans de conèixer-los a aquestes persones doncs, que escriuen guions, volem parlar amb la Pepa Passamont. Benvinguda, Pep, una vegada més aquí al Mac Express. Gràcies, Mònica. Explica'ns una mica com ha sigut aquest procés de selecció d'aquestes persones que han vingut aquí, que són 9 projectes, però són, no sé si són 13, 14... Són 15 residents. 15 persones. Sí. Com ha sigut aquest procés? Quin retorn deixaran ells aquí a la Garrotxa? I a la inversa, ells, quina serà la bueno, diguem, l'experiència que s'emportaran de ser aquí. Us ho explico perquè, clar, això fa just ara un any, és molt bo, eh? Pensar en el març, abril de l'any passat, quan la Susana Millet, que és la coordinadora de cinema de l'Institut Ramon Llull, parla amb l'acadèmia, penseu, en època pandèmica, un any abans, no? A més de l'economia, de tota l'hostaleria, de tot el que ens estava passant tots a casa i ERTOs, evidentment el cinema estava fatal, en el sentit de que sales tancades, festivals cancel·lats, produccions que no tiraven endavant. Llavors, en un moment donat, parlem amb l'Acadèmia Catalana del Cinema, amb l'Isola Passola i la Laia Òbia, i la meva companya des de l'Institut Ramon Llull, com us podem ajudar i ens posem al servei. Llavors, el que vam voler, sobretot, és donar recolzament al creador. Per tant, d'un any fins ara, a partir d'aquí, quan ja van dir que serien guionistes, es va implicar també l'Associació de Guionistes de Catalunya, el GAC, i a partir d'aquí ens van ajudar a fer la crida, el que eren les bases perquè la gent es pogués presentar. Aquestes bases van sortir al gener i fins al març van poder presentar-se candidatures. Es van presentar a prop d'una seixantena de projectes, de les quals, com tu bé dius, només van quedar doncs això, 9 projectes seleccionats per una comissió d'experts, perquè van haver de fer molt filtre, havien de presentar una documentació molt concreta i després, evidentment, valorant la innovació, el talent, uns arguments que fossin interessants, que hi haguessin varietat de classes socials, de tot, que tinguessin a vegades doncs, un contacte amb la realitat catalana, tot això estava valorat allà i van arribar aquests 9 projectes. Doncs bé, llavors van començar, són 2 setmanes, 15 dies, que li dones una oportunitat a guionistes, creadors, a acabar, o sigui, estan, el seu guió està en fase d'escriptura, és a dir, tenen la sinopsi, tenen l'argument, però ara ve la feinada de fer les escenes dialogades, i la gran sort és que, a més de tot aquest entorn de poder treballar a la seva manera, poder-se concentrar en aquest projecte, tenen 3 tutories, és a dir, imagina't tu com persona que estàs creant, tens 3 moments en què un tutor només està pel teu projecte i et va corregint. Primer és una presencial, després una telemàtica i quan acabi la residència serà l'última que també és presencial. Després tenen masterclass de gent tan boníssima, no sé si us sona, però Julio Rojas, que té premis, amb David Pop, que és anglès, el Julio és xilè, que tenen masterclass, les fem en línia, clar, perquè un està a Xile i un altre que està a Gran Bretanya, amb ells, per tant, tornen a fer immersió en aquest sentit. I després, com tu deies, sempre intentem que hi hagi un retorn, el que fem sobretot són entrevistes, hi haurà un acte que ens agrada molt, evidentment, a l'alumne que estudia guió, que està bueno, a l'ERAM, a Girona tindran l'oportunitat de, en 5 d'ells, no els 9 projectes, sinó en 5 d'ells, com han arribat a ser guionistes, com han arribat a on estan, una mica explicar, serà una taula rodona, que parlant bueno, els reptes i bueno, sobretot aquesta creació emergent, gent amb moltes ganes i amb molta creativitat. Doncs Pepa, anem a conèixer aquests guions, aquestes històries i els seus protagonistes. I tant, moltes ganes, tant de bo que es puguin fer de tots els nous projectes, moltes pel·lícules, a veure i si tant. Acaben produïdes. I moltes tant, gràcies. Gràcies. Festina Lenta és una pel·lícula sobre una relació de germans i sobre les cures i la diversitat funcional. La pel·lícula tracta la història del Daniel, que té 42 anys i que ha de tornar a casa el dia que es mor la seva mare i la tutela del seu germà Bassó passa a ser seva. L'estem escrivint amb jo junt amb la Núria Dunjó, que és la coguionista del projecte, i ara mateix estem en fase d'un guió seqüenciat doncs que volem convertir en un guió ja dialogat
i doncs, veure com els personatges es comuniquen entre ells i com estructurar les seqüències ja més individual. L'estructura general de la pel·lícula ja està bastant tancadeta i això és el que venim a fer. Doncs sí, jo estic fent una pel·lícula que és una mica tracta sobre aquestes noves maternitats i paternitats diferents, no? És una història que ara al meu voltant hi ha molta gent que està començant a tenir criatures, diguéssim, i no sempre són de la manera més convencional de pare, mare i fills, no? O sigui, vol explorar aquests punts de parelles lesbianes que tenen fills o parelles gais que tenen adopció o inseminació, i també aquest punt de, a vegades, amistats que poden decidir formar una família, encara que no siguin una relació de parella. I llavors explora una mica aquestes diferents maneres de tenir una família que no vindrien a ser la tradicional. Doncs és bastant recent, realment estic començant, ja tenim l'estructura bastant tancada i els personatges molt ben definits de com ha de funcionar la història, i ara estic aquí, allò, 15 dies, acabant de desenvolupar el que seria un primer tractament, un primer esquelet del guió, i si tinc temps intentaré ja passar una primera versió dialogada del guió sencer. La veritat és que és bastant curiós perquè això, en moltes trobades de dinars i sopars que ens anem trobant, sí que moltes vegades explica referents o altres coses d'altres companys que els poden ser útils o fer comentaris directament de jo aquesta part la trauria i t'afegiria alguna altra cosa o de més. O sigui, sí que hi ha molt de diàleg, això va ser molt bonic el primer dia, de que tots ens vam obrir una mica i explicar-nos a totes les històries i escoltar el feedback que et donava tothom, no? I això, com que va evolucionant i tots ens anem qüestionant com va avançant les trames diferents, doncs sí que és veritat que hi ha bastanta relació en posar una mica de cullerada. Després cadascú és el pare de la criatura i ha de decidir quines opcions li fa cas o no, no? Però sí que a nivell personal sí que hi ha molta relació de comentar i de donar consell. We watch the plate, leave us behind. Bé, doncs nosaltres estem treballant juntament amb la Laura Cemar al projecte Que torni l'estiu, que és la nostra primera pel·lícula. Juntes ja vam fer el guió de la sèrie de TV3, Les de l'Hoquei, i ara estem fent aquest projecte que està en un principi de fase de desenvolupament, i el projecte va de dues amigues adolescents que es retroben després d'uns anys sense haver-se vist en el seu poble d'estiueig de la costa, i es retroben a l'hivern, i juntes hauran d'intentar superar un trauma que és el que les ha separat durant aquests anys. I per ara estem en aquest procés inicial. Sí, buscant inspiració i també buscant, amb tot el tema del Covid, un espai segur, diguéssim, on poder treballar juntes, no? Perquè al final no vivim juntes, no som del nucli familiar, i gràcies a poder estar aquí, doncs podem estar 15 dies treballant conjuntament, que això és ara mateix un privilegi, no? Està sent molt enriquidor poder compartir amb els altres residents, perquè més o menys tots estem en punts molt diferents dels nostres projectes, però sempre en els àpats i en els tallers que hem anat fent conjunts hem pogut donar la nostra opinió, no? I ajuda molt veure mirades diferents, persones que tenen referents diferents, que tenen maneres d'escriure, no? O de dirigir, no? Al final també hi ha, no només hi ha guionistes, sinó també hi ha directors i directores, i a vegades et donen idees que tu potser no havies pensat, no? I això està sent molt enriquidor. La història que estem treballant aquí es titula Mala gent, que és un títol semiprovisional, i és el segon llarg que escrivim juntes. Veníem d'un projecte, un llargmetratge, que vam començar com a projecte final de grau a la Pompeu i va acabar sent un llargmetratge que va existir com a pel·lícula. I llavors, d'alguna manera, el que estem escrivint ara, també en contraposició al que havíem fet, és una història coral de quatre personatges, quatre personatges que comparteixen territori, viuen en pobles, en un poble o en pobles més o menys veïns d'una zona com el Gironès, més o menys,
I aquests quatre personatges neixen a través de... neixen a partir de quatre situacions que ens semblaven interessants, situacions que trasbalsen una mica el que seria la situació laboral, emocional d'aquests personatges. Es tracta d'una professora, un futbolista, un pastisser i un quart personatge que encara no tenim molt clar, que està una mica cavalluga. I d'alguna manera ens venia de gust parlar de l'ofici, de la soledat, de... també crec que partim més de situacions i d'imatges i de personatges que no pas de temes. Jo vull dir que aquí estem també xerrant molt sobre de què vols explicar realment. En molts casos projectes comencen tenint molt clar una idea de, ostres, vull treballar doncs la infància o el que sigui. I nosaltres crec que funcionem més per personatges o situacions semidocumentals que veiem i que ens porten a al final acabar construint més un guió. Doncs jo estic aquí escrivint un guió que es diu La jugada. No és el meu primer guió, jo ja he fet un parell de llargmetratges abans, i el que passa és que és la primera vegada que estic jo escrivint sol realment, no? I per això la veritat és que m'està sent fantàstic estar aquí en aquest, bueno, d'entrada en aquest entorn tan meravellós, però a més compartint-ho amb els altres companys que tenen els seus guions, no? Perquè fem un intercanvi entre nosaltres que ens ajuda molt a treballar. El meu guió en concret es diu La jugada, és una història de dos germans, un germà i una germana, que tenen una relació molt particular. I al llarg de la pel·lícula un d'ells tindrà una malaltia. Llavors s'haurà d'enfrontar, diguéssim, a una perspectiva incerta de respecte a que, com evolucionarà aquest tema, no? I és una cosa que el farà canviar molt, perquè quan ens enfrontem amb una malaltia greu, doncs tots ens replantegem qüestions molt, molt essencials en la nostra vida, no? Llavors aquest personatge anirà passant per aquest procés de transformació i la seva germana, que de fet és metgessa i que l'està una mica acompanyant amb tot aquest procés, doncs d'alguna manera intentarà fer-ho venir bé perquè aquest procés de transformació que el seu germà està patint, ella intentarà encarrilar-lo, diguéssim, cap a on ella creu que és millor anar, no? Llavors és una història, diguéssim, d'amor i desamor entre germans i de com les dificultats de la vida a vegades ens ajuden a tirar endavant. Oh, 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 with you around. Nena és el títol del guió que he vingut a escriure així a Faber Llull. Nena és el títol d'aquesta pel·lícula, també és el títol d'una cançó de Miguel Bosé dels anys 80. I és la història d'un xiquet, de Marc, que la seva mare, a la seva germana, el porta uns dies a l'estiu, el porta a la seva tia Lola. Ell és molt xiquet, del teu 10 anyets, ell no sap què li passa a sa mare li deixa allà a la seva tia, i en aquest estiu, que és l'estiu que passa a la seva tia Lola, ell descobreix que la seva tia Lola, casada de manera tradicional, un home, en Eduardo, descobreix que la seva tia Lola té una aventura en altra bona. I aleshores ell descobreix, no sols descobreix això, sinó descobreix un poc què és començar a ser major, no? Jo sempre deixo que descobrir dues coses. Marc descobreix la por, què li passa a la mama, perquè la mama ja no està allí, i la mama té un problema, però no sabem què és. El problema de la mama està en elipsi. I la llibertat, no? Ja se sent lliure per a ser una altra persona, i això descobreix un poquet, a través de la seva mirada, descobrim la mirada de la seva tia, de la seva tia Lola. És una comèdia-drama, té un punt coming of age, diguem-ne un despertar, en aquest cas també és un despertar sexual del xiquet. I d'altre costat, bueno, coneixent les relacions, o sigui, coneixent els guions dels companys i les companyes i veure un poquet com relaciona. La veritat que està molt bé perquè té aquesta sensació, no sé si de campament de treball, no d'estiu, però sí de treball, en el que veus com evolucionen les propostes dels teus companys, com evoluciona la teua, compartixes no sols el dinar, els sapats, etc., sinó també compartixes un poc les reflexions al voltant, no, de les històries. No? En
El meu projecte es diu Els homes i els dies, parteix d'una autobiografia de David Vilaseca, que és un escriptor català bastant oblidat, o sigui, no es coneix gaire aquí. Ell va escriure la seva autobiografia, va morir poc després, de fet, bueno, es va publicar de manera pòstuma, i va escriure el seu llibre del 1987 al 2010, no? És un llibre bastant d'una envergadura considerable, no? I llavors el que jo faig és adaptar un període bastant concret d'aquest llibre, que és el període del 92 al 94. Ell acaba de llegir la seva tesi doctoral a Londres, torna a Barcelona després d'una ruptura i és, bueno, viu, diguéssim, un període d'una crisi existencial important, no? A nivell emocional, a nivell intel·lectual, i és una mica aquest procés, no? Que ell fa com de baixar dels inferns. I estic supercontent amb l'experiència de Faber Llull, a part de l'entorn, que és preciós, esperem que demà faci bo, no? Perquè hem tingut uns dies una mica de tot, però hem creat un grup superbonic i ens ajudem molt entre nosaltres, ens llegim els projectes, els tutors són increïbles, estem realment molt contents. Doncs bé, jo estic fent el projecte d'Honora, que és el meu primer llargmetratge com a directora i com a guionista en solitari, i vull explicar la història, el procés maduratiu d'una noia, no?, que intenta una mica alliberar-se d'unes estructures i d'unes càrregues familiars i socials, no? És una noia que té una necessitat de trobar com un amor, no?, i una relació de parella que li doni com una estabilitat i un lloc al món. I és el creixement d'aquesta noia fins a comprendre que s'ha de trobar ella mateixa, no?, primer, abans de construir cap estructura, i que ha de trobar una mica la seva pròpia veu. És una mica el viatge d'una noia que ha de trobar la seva pròpia veu. I realment l'experiència aquí a Faber Llull a Olot ha sigut espectacular. O sigui, ha sigut un regal que el projecte hagi sigut seleccionat envoltada més també de creadors com amb els que he estat. I m'ha permès que creixés molt el projecte en un ambient impressionant, però sobretot que em focalitzés, que em concentrés, tenir un mentor com el Marçal Cebrián, que m'ha tocat a mi excel·lent, que m'ha contrastat el projecte i que m'ha fet anar avançant, no? Que vulguis o no, jo que estic escrivint en solitari, és de molt agrair trobar-te un ambient on vas contrastant, qüestionant, assegurant també, no? I és un camí on et sents més acompanyat que sempre, si no, és molt solitari el procés de creació. O sigui, estic molt i molt i molt agraïda i molt feliç d'haver participat aquí. Doncs el guió amb el que m'he presentat a la Faber es diu Piel de foca. És la història de tres personatges que s'uneixen quan una de les protagonistes es troba un forat al pit, transparent, que va creixent. I una mica la premissa de la pel·lícula és que hi ha dones que estan desapareixent. És el primer guió del llargmetratge que escric i l'he desenvolupat amb la Irene Solà i el Jan Mateu, que també han passat per aquí. I l'experiència de la residència, la veritat és que ha sigut molt especial, m'ha ajudat molt a estar a la natura per concentrar-me i escriure, i la veritat és que també les tutories amb el Marçal han fet que la pel·li creixi moltíssim. I res, ha sigut un plaer també que hi hagi tan bon rotllo amb els companys i no sé, crec que ens hem alimentat els uns als altres amb els nostres projectes. Doncs, com que avui el programa anava de guions de cinema, era impossible no parlar-ne també a la secció de la butaca. Gep, com estàs? Molt bé, una miqueta de pluja avui, però molt bé. Escolta, abans de que... Si el lapsus la setmana passada, evidentment, Los Pájaros és una adaptació, bueno, un conte, un relat, de la Daphne de Maurier, de la mateixa que havia fet a Rebeca. És una miqueta així, a vegades allò... Ja et sona que dius, això ha de ser d'algú, no pot ser tan... Però bueno, és a vegades allò que tens pensat 25 i et deixes el 26. Doncs ara sí, dit això, quins guions ens has portat, o guionistes, o com ho has enfocat, això? És que és una miqueta complicat, una miqueta el guió, quan es fa un guió, té les premisses, doncs més importància a la trama o personatge. És una miqueta allò, hi ha uns que donen preferència a lo que és la trama, perquè ja poden construir el personatge, és una miqueta els dos pols que es pot fer. Però sobretot el que se'l ve és dos tendències, parlant d'una altra manera, és el guió de ferro, que era el que feia Hitchcock, que era
absolutament tot cronometrat, tot planificat, tot allò programat. Stanley Kubrick, era aquest obsessiu que ho tenia tot pensat, i després hi ha els altres que surten, que a vegades surten com surten, que no és tan decisió voluntària, sinó a vegades més allò occidental. Per exemple, Casablanca, Hombres Errantes o Tiburón. Tiburón també era una d'aquestes... Va ser una pel·lícula absolutament accidentada, que deien que ni tenien guió ni tenien tauró, perquè se'ls espatllava, i per això surten poques vegades. L'escena aquella de la noia que està nedant, que surt per sota, sí, va ser perquè el tauró no funcionava. I va dir, mira, posem així. I per això surten bastant poques vegades. I una vegada l'escena, precisament, bueno, encara que sigui d'una altra banda, l'escena de l'atac a la gàbia, allò era un atac real. Va ser un atac real, o sigui, no era allò res programat, i realment els va atacar un tauró, i l'actor, ara em sortirà el nom. Roy Scheider. Sí, no. És en Roy Scheider? El que estava a la gàbia, no. Ah, no. La setmana que ve us ho direm. Sí, ara el tinc a la punta de la llengua, però no. Doncs estava previst que es morís allà, però van fer que sobrevisqués, era una miqueta així. A Tauró hi va haver tres guionistes. El primer, que es van anar a reunir amb l'Spielberg, va veure que estava al despatx jugant amb no sé què, va marxar directament. L'altre no va voler sortir als crèdits, i un tercer va ajudar a fer un miqueta un toc d'humor. Són moltes històries que hi ha a pel·lícules. Sí que hi ha pel·lícules que parlen directament de guionistes. Trumbo, Mank, que no és Joseph Mankiewicz, és el germà, que era guionista, i Barton Fink. Barton Fink es basa en un guionista de veritat, bàsicament tots els altres. Clifford Odets, que de fet explicava una miqueta la vida dura i el maltractament que patien els guionistes en aquell moment. També hi ha el recurs molt sovint d'agafar un escriptor per redactar guions. És el que passava amb Billy Wilder, precisament en Perdición, en Raymond Chandler, que va tenir molts problemes d'adaptació i molts problemes. I també aconseguint seguint amb Billy Wilder el que és com fa el de Cielo Loco, que tenia el seu guionista més icònic, és A.L. Diamond, les canvis de guió, i a vegades es parla que va ser un guió improvisat i no ho va ser-ho, senzillament va ser un rodatge molt accidentat. Hi havia molts de problemes, en Curtis també estava molt gelós de la Marilyn Monroe, Jack Lemmon, que devia ser el més feliç de tots allà, no? Sí, de fet que ell estava encantat d'anar de travestit. Però, per exemple, els canvis que hi va haver al guió era bàsicament el Cody Hayes, que no podien sortir els travestismes, evidentment. Clar, havien de posar una bona excusa per explicar per què es travestien, que de fet és una adaptació d'una comèdia alemana dels anys 30. No és doncs bé, una miqueta, el director guionista explicaven que es reunien a dos quarts de deu, s'anaven al despatx, començaven a llegir el diari, esmorzaven, tenia un rètol posat, allò que posava, com ho faria Lubitsch? I quan es va morir Diamond, la seva vídua confessava que els personatges que ell posava sempre eren dos amics que es barallaven, perquè era una miqueta reflex dels dos amics d'en Wilder i en Diamond, que també es barallaven, una miqueta reflex d'aquesta amistat. I ara una miqueta ja per acabar, a la làpida de Bill Wilder posa sóc escriptor, però esclar, ningú és perfecte. Josep Costa, fins a la setmana que ve, moltes gràcies. Fins a la setmana que ve. Us agrada la cultura? Doncs teniu l'oportunitat de guanyar una nit d'hotel per a dues persones amb espai inclòs al Segaró Hotel de la Costa Brava si responeu a la pregunta quina era la temàtica aquests dies a la Faber Llull. Repeteixo, quina era la temàtica aquests dies a la Faber Llull? Envieu les vostres respostes a mac@olot.tv. Sort! Thank you.
programa amb els AUPA Strings, que actuaran diumenge 20 de juny a la Sala El Turín a 6:15 de la tarda. Fusionen el swing, el soul, Mozart, el rock, el reggae i el blues. I sovint ho fan amb peces molt conegudes i d'altres amb composicions originals, però sempre amb un talent increïble. Fins l'11 de juny podeu enviar un correu a plafó@olot.cat demanant quina cançó us agradaria que toquessin. I el mateix dia del concert, de les 10 a 12:15 del migdia, a l'Escola Municipal de Música d'Olot oferiran una sessió formativa d'improvisació amb instrument per tots els nivells. Bon cap de setmana!